en aquest dia tan especial. Aquesta sala, aquesta mítica sala Cinema Capri, té la mateixa edat que jo. Tots dos som de finals del 1967. Quan jo era petit, a mi no em deixaven entrar en aquesta sala perquè es passaven pel·lícules per gent gran. I els meus amics i jo ens anàvem al cinema amb el Mari, que veiem pel·lícules del Tarzan, del Johnny Weissmuller i tot allò. Jo tenia molta curiositat per saber quines pel·lícules passarien aquí. I el meu oncle, l'Emilio, que era acomodador, la meva família ha estat molt vinculada a la família Marimon. Gràcies per venir, per venir. Gràcies. Un aplaudiment pel senyor Fermín Marimon. Deia que la meva família ha estat treballant amb la família Marimon molts anys en el tema aquí del cinema i aquí em devia agafar a mi el rampell aquest. Quan era petit em van portar a l'escola d'arts els meus pares i de la mà d'en Josep Maiol i de l'Àngel Garcia vaig aprendre a dibuixar. I pocs anys més tard en Fermí va posar en marxa juntament amb la família, amb el Joan, la Mercè, la Maria Carme, tots i un equip de gent, la pel·lícula Per Austrinia 2004. Allà vaig aprendre l'ofici de com fer cinema d'animació. I aquí doncs em vaig engrescar, vaig continuar fent cinema, televisió, sobretot he fet molta televisió, i vam començar a fer aquelles sèries. Havia fet storyboards de la segona temporada de D'Artagnan i los tres mosqueperros, ja sabia més prèviament la primera temporada. I quan fèiem els storyboards amb els dibuixants de l'editorial Bruguera, els que teniu una edat, recordareu els TVOs que anomenàvem aleshores, molts d'ells treballaven fent còmics. En Raf, que dibuixava en Ser Timoteo, o en Castillo, que dibuixava el Capitán Barlovento, també feien storyboards i comentàvem, quan esmorzàvem això, t'imagines que poguéssim moure la càmera com si fos cinema de veritat amb l'animació? Algun dia es podrà fer. Doncs mira la cosa, anys més tard soc jo mateix que deia això, que dirigeix la pel·lícula amb què he pogut fer això, fer servir tota la tecnologia. Tot i que he pogut fer servir molta tecnologia, veureu que la pel·lícula, que aquesta tarda veureu, segueix un ritme que també és un viatge en el temps. Quan comença amb el mateix llenguatge narratiu de la sèrie original. Poca càmera, enquadres molt sobris, textures pintades a mà, flashbacks en 2D, però a poc, quan els girs de la història es van succeint, la tecnologia entra a fer tot el seu servei. La narrativa es torna més madura, més actual, i la pel·lícula acaba com les d'avui en dia els agrada veure a la gent jove. Ha estat un treball de 3 anys, més de 3 anys, i en el qual ens vam plantejar des del principi tornar a fer una pel·lícula de capa i espasa, com les que ja no es fan. Tornar a fer una pel·lícula de valors, com les que ja no es fan, no trivialitzant l'animació, sinó intentant explicar una història, ni més ni menys de l'Alejandro Dumas, que el seu nom surt amagat en la pel·lícula, a veure si el veieu. La pel·lícula és plena d'ous de Pasqua. Els que busqueu també trobareu altres sèries en les que he col·laborat, com La Vuelta al Mundo de Willy Fogg, i un Willy Fogg amagat a la pel·lícula, o David el Nomo, a veure qui veu el David el Nomo, que també hi és, i els que sou al Prat hi ha una carxofa amagada, que també surt, heu de tenir molta paciència per veure-la, però surt i es veu clarament. Tot això no hauria pogut ser possible, primer sense els ensenyaments que gràcies a la família Marimon jo he pogut tenir, segon, gràcies a la paciència d'ella, perquè quan marxava la gent de veure les pel·lícules del Capri venia al passat del Toni amb el disc dur a provar la pel·lícula. Aquí s'han fet totes les proves d'aquesta pel·lícula, que ara s'està distribuint per tot el món, que es va colar en el top 9 del Regne Unit, que no distribueixen cap pel·lícula espanyola, que a Portugal porta 3 setmanes a dalt de tot, i que l'hem estrenat fa 2 dies i ja es va colar al top 7 i ahir top 6 i avui veurem què fa. Això vol dir que el cinema és una cosa important per molta gent. I us vull dir que en tota la pandèmia no hi ha hagut un sol cas. En tota la pandèmia hi ha hagut un sol cas en un cinema. El cinema és un lloc segur, però que se n'ha ressentit molt. Molta gent ha deixat d'anar al cinema. Hem de fer un esforç perquè aquest cinema Capri continuï ple de gent sempre com ara avui l'estic veient. Hem de continuar venint al Capri. El cinema és un llegat cultural molt important, de fet és la catedral de l'audiovisual i és on realment es veuen les pel·lícules com Déu mana, on apagues el mòbil, t'apaga la llum, tens una butaca còmoda, si vols crispetes, el so és fantàstic i vius una experiència amb una gent que quan surts pots compartir. Estàs a casa, estàs veient el mòbil, estàs fent 50.000 coses i l'experiència no és ni de lluny la mateixa. És un fet cultural molt important al cinema i si es tanca, cada cinema que es tanca, tots som una mica més pobres. Per això, sisplau, torneu als cinemes. Jo, per acabar, només de veritat, vull agrair de tot cor la paciència que han tingut amb mi.
perquè si la pel·lícula, que avui ha sortit la crítica a tots els diaris i l'estan posant com molt bona i com una obra d'art i no sé què, és gràcies a que jo he pogut provar-la aquí, perquè si no hagués hagut de sortir. Tota la família Marimón és una gran família, tots ho sabeu, el Prat li deu moltíssim amb ells i molta gent, però és que ella corre de casa seva al cap i tal, qualsevol cosa que s'ha de fer surt d'aquí a les tantes, no et preocupis, jo t'obro el cinema, provem aquí. Tot això només té una justificació que és l'estima pel cinema, l'estima per la cultura i per la qualitat. De veritat, en nom del Prat, moltes gràcies. No és molt. I li torno al micro al Toni estimat. Ho he fet tot amb molt de gust i tot el mèrit d'aquesta pel·lícula és seu. I el mèrit del Capri, aquí teniu el cor del Capri, que és el Fermí, i l'ànima del Capri, que és la Maria Carme, que sempre es queda més amagada, que aquí la teniu. Se'l mereix plenament, perquè el Toni és el millor que hi ha en aquest món. La meva dona no diu igual que un. La gran quantitat d'amics que té, tindre tants amics com el Toni, és gairebé tan meritori com fer un llargmetratge. Enhorabona, Toni. Moltes gràcies. Jo per acabar només us vull explicar que no us espanteu quan apaguin la llum, perquè el primer que he preparat és un petit making-of molt curtet de 5 minuts. Els nens que no s'espantin, la pel·lícula és de dibuixos animats de veritat. Però sí que he volgut explicar una miqueta com es fa una pel·li. Només m'he centrat en un aspecte de la música que m'ha semblat més atractiu i més interessant per la gent que podeu veure una mica i estigueu més pendents després del so de la pel·lícula. Us desitjo que us agradi molt, gràcies per estar aquí. I Carlos, com diuen els mosqueteros? Bueno, todos para uno.